gràcies. Gràcies, amics, benvinguts. Bona nit, això s'està passant. És un quart de nou i un minut som en directe a TV3. Aquest any farà 17 anys d'esdeveniments històrics com el primer tuit, l'alto al foc d'ETA o la investidura d'en Montilla. Però el més important és que avui fa 17 anys que el programa d'aquesta casa, Polònia, fa broma de tot això. Moltes felicitats als amics de Polònia. A banda d'això, l'altre tema important del dia és que està jugant el Barça, està jugant al Camp Nou contra el Manchester United, un equip amb molta tradició, tradició d'emborratxar-se i destruir el centre de Barcelona, com ja van veure ahir al barri gòtic. Per no perdre'ns res del partit, tenim en Magí aquí al costat, mirant-lo. Magí, minut, resultat. Hola, bona nit. Minut és 70-49 i el Barça, em sap greu dir-vos que perd 1-2. Oh! Digui-vos ara. Oh! La bona notícia és que han expulsat a Casemiro, que era aquell senyor del Madrid que no expulsaven mai. Anava a dir, el reglament contempla que es pugui expulsar a Casemiro? Jo pensava que era legal, també, però es veu que sí. Al final, el de comprar àrbitre serveix, de tant en tant. D'això, ara en parlarem, ara en parlarem. Amb qui estàs veient el partit? El Colin. Sí. Manchester! Manchester, mate! Manchester United. És que es veu que volia mirar el partit a la tele i va tan borratxo que ha acabat a la tele, literalment. Sí. I a dins de la tele, a TV3. Sí. I esteu mirant el partit i va bé junts, no? Sí. Ah, no, això no és cervesa, eh? Això és que el Colin volia anar a fer pipí, però m'ha dit que trobava que era molt lluny al lavabo. Quin fàstic. Per favor, Magí, quin fàstic. Posa una mica de... No, per tu, per tu. Mate, have you got any beer left? Sí, aquí. Una mica de beer left. Fucking great, bruv. No li colaràs, no, Magí. No li colaràs. Manchester! Escolta, m'estan informant per l'orellera que l'expulsat no és Casemiro. Ah. L'he tret targeta groga, però hi ha un expulsat. Per tant, gràcies per informar poc i malament. Gràcies a vosaltres per donar-me feina. Gràcies, Magí. 1-2 és el resultat. Queden 20 minuts. Encara podrem... Manchester! Encara estarem a temps de fer una altra connexió. Fins ara mateix. Gràcies. De moment, malament al Camp Nou. Esperem que la cosa millori. Però no deixem el Barça, parlem dels seus pagaments sospitosos. El Barça està immers en un gran escàndol que podria malmetre la seva imatge. Per comprovar-ho, només cal veure com de contents estan els que li tenen ganes. El madridisme ha entrat al nivell 4 en l'escala Roncero. És molt, eh? Hi ha l'escala RON 0, després hi ha l'escala RON 1, RON 2, RON 3... Ara estan en RON 4. No confondre amb 4 RONs, que és el que es prendran avui si el partit del Barça acaba com va ara. Tot això ha passat després que ahir els informatius de SER Catalunya van revelar una informació rellevant sobre el club blaugrana. El Barça hauria pagat en concepte d'assessorament al vicepresident del Comitè Tècnic d'Àrbitres. La Fiscalia investiga una empresa de José María Enríquez Negreira arran de la tributació d'1,4 milions d'euros pagats pel Barça entre el 2016 i el 2018. Aquests pagaments per assessorament arbitral, però, s'han fet des de principis del 2000. El Barça va pagar 1,5 milió d'euros a Enríquez Negreira mentre era vicepresident del Comitè d'Àrbitres. És un òrgan que s'encarrega de seleccionar els àrbitres, de promocionar-los, de baixar-los de categoria i, el més important, de posar-los cognoms d'àrbitre. De veritat, eh? Vull dir, hi ha un senyor amb dos bombos plens de cognoms, diu, a veure, el pròxim àrbitre se llamarà Gallardo Bonilla. Em diu, oh, però és que jo em llamo Pérez García. No, Gallardo Bonilla. Nombre d'àrbitro, eh? Segons les factures que el Barça va pagar a Negreira, els seus serveis eren assessorament, elaboració i enviament de vídeos tècnics al club, perquè els jugadors aprenguin a manejar la relació amb els àrbitres. El problema ve quan Hisenda ha demanat a Negreira proves d'aquests serveis. Negreira no va poder documentar arran de què es feien aquests pagaments, quins serveis oferia l'empresa al Barça. I no ho va poder documentar, deia, perquè eren assessoraments verbals per, entre d'altres coses, donar consells de com els jugadors s'havien de dirigir als àrbitres en funció de quin fos el caràcter de cada col·legiat.
1,4 milions per assessorament verbal, eh? Diu, faràs un informe? Diu, no, no, ya te lo canto, ya te lo digo... Ni un PowerPoint, tampoco, eh? És un xollo, això. I què és el que explicava verbalment? Doncs, mira, aquests àrbitres els heu de parlar amb aquest to o amb un altre. En aquest no li agrada que li parlin molt de prop. Aquest permet joc dur. Aquest, amb un maletí d'1,4 milions, no n'hi ha ni per començar. Bueno, coses de tàctica, suposo. Contractar àrbitres per fer d'assessors, diguem-ho, d'entrada és una pràctica habitual als equips de primera divisió. El 2009 Florentino va fitxar com a delegat arbitral el senyor Mejía Dávila, nom inventat també, obvi, però aquest àrbitre no tenia cap càrrec al comitè. El que rebia calés del Barça tenia poder per designar àrbitres, per tant, la cosa, diguem-ne, que canvia. Segons l'informe que ha fet Hisenda, Negreira es va justificar dient que el Barça el pagava per assegurar-se que els arbitratges fossin neutrals. Sona tan creïble com Froilán entrant en una biblioteca. Per tant, difícil de creure. També és veritat que el Barça ha pagat molta gent que després no l'ha beneficiat. No és el primer cop, ho ha fet amb Arda Turan o amb Coutinho. Per tant, no ens hem d'estranyar de res. I amb tants d'altres també ho ha fet. I la quantitat dels pagaments a Negreira pels que està sent investigat ha fet que la premsa esportiva de Madrid comenci a insinuar que hi va haver favors arbitrals al Barça. Vemos que durante 746 días el Barça no recibió ni un solo penalti en contra. Recordamos que 1,6 millones de euros en esas fechas estaban yendo directamente al bolsillo del número 2 de los árbitros. Ara en parlarem d'això. Però el Barça a vegades també fa coses per mèrits propis, com per exemple... Ara mateix, en el Camp Nou. Magí, endavant. Perquè ja... Aquí estic, ja. Gol, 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 gol de Lewandowski! Gol de Lewandowski, en diu. Gràcies, sí. Nostre. Per què se n'alegra el del Manchester? Perquè va borratxíssim. Tot ha tingut una celebració. No, no és de Lewandowski, perdó, és de Rafinha. De Rafinha. Sí, o d'algú del Barça. Gol del Barça! És gol del Barça. I ara quants minuts queden per acabar? Doncs estem al minut 77. 77, per tant. Resta, resta. Encara hi ha temps de guanyar o de perdre. I d'empatar, i d'empatar. I d'empatar, és veritat. El futbol és així, no, Magí? El futbol és així, són 11 contra 11 i sempre guanya un milionari amb implants capilars. Jo no ho hauria definit millor, Magí. Què t'anava a dir? Finalment no hi ha cap expulsat, m'han dit. O sigui, no tenim raó, ni tu ni jo. Mira, veus? Clar, és més greu que jo no tingués raó perquè ho estava veient, però al final estàvem equivocats tots dos. Molt bé. Bueno, records en Colin. Controla-li el combustible i torna a connectar si hi ha alguna novetat més. Val. Moltes gràcies, Magí. Gol! El que us deia, que en el Barça no li van pitar cap penal entre el 2016 i el 2018 durant 78 partits seguits. Això, potser va ser amb els àrbitres, però també va ajudar al fet que a la plantilla no hi fos Sergio Ramos, que fa penals fins i tot als fotògrafs de premsa, com ahir al camp del Paris Saint-Germain. Les sospites sobre Enríquez Negreira i el Barça es fan més grans si ens fixem en el moment en què van tallar la seva relació contractual. Fixa't que l'any 2018 la xifra baixa perquè el Barça l'últim pagament el fa el juny de l'any 2018, que és just en el moment que el senyor Enríquez Negreira abandona el seu càrrec com a vicepresident del Comitè Tècnic d'Àrbitres. Deixa de tenir càrrec, deixa de cobrar. Això empitjora encara més el cas pel Barça. Em comuniquen que el ronceròmetre ha pujat al nivell ja Ron 5, Un nivell més i arribarem al nivell Ron Cola, que és el tope. Josep Maria Bartomeu, president durant els anys investigats, ha declarat que la relació amb Negreira va acabar simplement per motius d'estalvi. Bartomeu estalviant. Ja podeu riure, perquè la broma és aquesta, no penso dir res més. Recordem que se sospita... Gràcies. Se sospita que el Barça i l'empresa d'Enriquez Negreira tenen relació des del 2001. Joan Laporta n'ha parlat i apunta a una campanya de desprestigi.
culers, no és casualitat que surti ara aquesta informació. Informacions d'aquest tipus en aquests moments que el Barça va bé. No és casualitat. A veure, que el Barça estigui bé, està jugant l'Europa League, té un deute milionari i d'aquí uns mesos se'n va a jugar a Montjuïc. Està com a la millor època de l'Espanyol. Això no és estar bé, exactament. Però té raó en la porta. Les filtracions periodístiques no són mai casualitat. Per això la millor manera d'evitar-les és no putinejant amb els àrbitres. Tot i el soroll mediàtic d'aquests dies, sembla que el cas Negreira hauria prescrit i, per tant, el Barça podria no ser sancionat. Vaja, em diuen que han baixat el nivell Roncero menys un. Però tranquils, amics madridistes, que ja sabeu que fins que el jutge no xiula al final, pot passar qualsevol cosa. Això és el que està passant. Gràcies. No tens pla pel carnaval? Vine de Pública, l'està passant, i disfressa't de persona que s'ho passa bé. Envia'ns un WhatsApp o, si prefereixes, un correu. Gràcies. Ho sé, ho sé. És el moment de saber què més està passant amb l'Òscar Andreu. Amb mi, eh? Bona nit, què tal? Us preguntareu què faig en pijama, però la pregunta important és... Toni, per què no vas tu en pijama, també? Jo, al principi, el pijama només me'l poso per dormir o per baixar la brossa. Ja. Sigui a l'hora que sigui, eh? Què dius? Si a les 4 de la tarda decideixo baixar el vidre, per exemple, em poso el pijama. S'ha begut l'enteniment. Jo et recordo, em vas enviar un correu en el seu moment dient-me que, com que era Carnestoltes i tal, avui havíem de venir en pijama, no? No, jo t'he enviat cap correu així. És més, fa pinta de correu del col·le, del teu fill, això. Hòstia. Potser has creuat els correus. Per això, avui el meu fill de 3 anys ha fet una exposició sobre la dimissió de la primera ministra d'Escòcia i les seves conseqüències geopolítiques. A la classe dels dofins. Sí, bueno, comparteix una mica dofins i formigues perquè no es posaven d'acord. Aleshores, de fet, la professora m'ha trucat i l'únic que m'ha dit és tot bé per casa. I han picat uns senyors a la porta dient ¿dónde está el niño? ¿Dónde está el niño? Després tornarem a Escòcia, però abans quedem-nos a casa nostra, perquè avui s'ha sabut que durant els anys 2000 es van inflar les indemnitzacions de la mesa del Parlament. Mira, serveix per alguna cosa, encara que sigui per inflar. Ho ha desvelat el diari Ara. Pot el diari Ara fer investigacions sobre els anys 2000? Sí. No hauria de fer el diari Abans? Ara, no, Abans. Ara amb això m'has deixat, veus? Sí. En quadros. De pasta de moniato, eh? Deixo aquesta reflexió a l'aire. Vosaltres ja podeu fer el que vulgueu, una mica d'origami amb aquesta reflexió. En què consistia, doncs, aquesta indemnització? Tu marxaves de la mesa del Parlament i rebies automàticament, pam, entre 120.000 i 170.000 euros, eh? Carai. De cop et tornaves a egipci, però dels antics, dels que anaven sempre de perfil. I tot això anava amb un sol pagament. Deixaves el càrrec i aquell mateix matí venia el camió de Prosegur a casa, amb aquells dos senyors que normalment van en aquell camió que dius, si han de defensar alguna cosa, igual no surt bé la defensa. Dejo las sacas. I venien en aquell camió, descarregaven un palet amb feixos de bitllets a la porteria i tu ja havies deixat la mesa i pam, de 120 a 170. Perquè no hi havia Bizum l'any 2000. Era el Bizum de l'època, t'enviaven dos senyors amb pistola... De Prosegur, exacte. Això va passar quan el president del Parlament era Ernest Benach. Aquí el veiem calculant quants dies faltaven per plegar i cobrar la indemnització amb l'iWatch de l'època, el que seria un rellotge. Abans l'iWatch es deia rellotge. I aquí també el tenim amb l'Artur Mas, 20 anys més jove. Bé, amb 20 anys i amb un procés menys a sobre. No li havia passat el procés per sobre. D'acord? Sí, sí. Nota amb les potes de gall inexistents. Aquest cutis meravellós. Sí, i en el fet que aquí darrere hi hagi Iron Man, que ha sortit de la pel·lícula i estava aquí com a dir... Hi ha alguna justificació de per què es van inflar tant aquestes indemnitzacions? Primer de tot, per compensar la inflació. Aleshores... Quina inflació? La inflació de la guerra d'Ucraïna. O sigui... De l'any 2000? Sí, ja ho sabien. Ells sempre han vist com més enllà. Això, per un tema relacionat amb el blat, acabarà pujant. Els polítics són molt previsors. I també perquè la indemnització compensava el fet que no podien rebre atur immediatament. Aleshores, clar, tu deixes la mesa, no tens atur, doncs te fan aquest ingrés tot guapo. De 170.000 euros per compensar l'atur? Sí. Però quants anys has d'estar a l'atur per arribar a cobrar 170.000 euros? A 1.000 euros al mes, uns 14 anys a l'atur. Si fas un any més, ja passes a ser Borbó. D'acord? Te fitxen. Aquest és l'epígraf de Borbó. Borbó. Entens?
Vull dir que això molt ho tenim. Bé. Doncs és una notícia de les que, bueno, posa, no és el primer cop que el diari Ara parla del règim laboral, diguem-ne, de la gent que treballa al Parlament de Catalunya, sí. I valdria la pena... Valdria la pena apuntar-se al règim, no? Sí, entrar, sí, no, no. Entrar a la mesa al Parlament. Sí, i fill no cal meu, que vagis en pijama. Meu, fill meu, deixa-ho tot i vés a la mesa del Parlament. Tornem a saludar en Magí, perquè jo estic nerviós. Deu estar a les acaballes al partit del Barça contra el Manchester Europa League. Magí, endavant. Hola, endavant, sí, sí, gràcies. Sí. Se'ns està robant, eh? Què ha passat? Se'ns acaba de robar. Seguim 2-2, però hi ha hagut un penal claríssim no pitat a favor del Barça. Doncs hem de tornar a fitxar l'Enríquez Negreira aquest. No? I pagar-li més, perquè se li pagava poc, jo trobo, aquest senyor. Escolta, què li passa al Colin? S'ha adormit. Ah, bueno, això o és, que, o és un coma etílic? No sé. Una... Provo de despertar-lo, potser l'hauria de despertar. Sí, però no? Subtilment. Val. Motherfucking goal! Ai, vigila. Goal! You fucking wanker, goal! A veure com li dic ara que és broma, eh? Era broma. Sí, sí. What? Que era broma, que no era... What no you mean? Que no era... What are you saying? It's not freaking goal? Va. No, no és un freaking goal. Escolta, no. Està... quan it's falta... It's a goal! I see a goal! No, goal! No t'enfadis, que goal! No és a gol. Que no és a gol. Manchester! Bueno, últims minuts al Camp Nou. Tallem la connexió. Espero que ens tornem a veure, o si no, direm el resultat final, eh? Val. Gràcies, Magí. Quan falta per acabar? Digue'ns. Quant falta per acabar el partit? Doncs som al minut 86, 4 minuts, i el que afegeixi, el col·legiat. Gràcies. Gràcies, Magí García. Fins ara mateix. Anem 2 minuts de publicitat i tornem de seguida. Fins ara mateix. Benvinguts de nou a Està Passant. Són 4:05 de nou. Últims minuts al Camp Nou. Magí, endavant. Efectivament, companys, últims minuts. Minut 90, ja. Sí. O sigui, ja estarem fora de temps. Segueix el 2-2. Els dos en aquests. No es diu mai en el futbol, això, però... No, per algun motiu serà, suposo, no? Bueno, i t'has fet amic del Colin al final, o com va? Sí, som pràcticament íntims, ens hem donat els telèfons. Ell m'ha donat números random, perquè hi havia lletres també, sí. Perquè va molt borratxo, però sí, sí. Bueno, doncs dona-li records de part nostra, no sé si vol dir alguna cosa o... Sí, vols dir alguna... Sí. Un gran partit. Un gran partit. Un ambient preciós. I ens veiem a la tornada. Oh, que ben educat. Ah, molt bé. No, però trobo que cop i volta estàs molt tranquil. I, a més, has après català. Molt tranquil, perquè durant el partit em transformo. Però després baixen les votacions. Sí. I, si em disculpes, me'n vaig al Liceu, que avui fan Macbeth amb escenografia de Jaume Plensa. Ha dit alguna cosa del Liceu, no? Sí, i de Jaume Plensa, però ja, ho ha dit ja. Tan educat, de sobte... Sí, que se'n va al Liceu a veure Macbeth. Bueno, és que els anglesos ja ho tenen, això. Sí. Que són... tenen aquesta dualitat, no? Són entre... Entre destructors... Entre Shakespeare i Wayne Rooney, no? Una mica... Sí, entre Shakespeare i Johnny Rotten. Ah, sí. Exactament. O Wayne Rooney també, sí. Sí, sí, sí. Sí. Molt bé, doncs gràcies a Magí per la connexió. Quan acabi el partit ja ho direm nosaltres, perquè sí. No, ja no ens fa falta, eh? Sí. I a més et necessitem aquí per parlar a les xarxes socials. Fins ara mateix. Fins ara. Adéu-siau. Més connexions, suposo, no? Sí. Ara anem a saber quins són els titulars de les 9. Això ens ho explicarà en Toni Cruanyes. Endavant, Toni, quan vulguis. Bona nit. Doncs la notícia del dia és que el Congrés dels Diputats ha aprovat finalment la reforma de l'avortament. Ha estat un llarg camí de negociacions, tant dins del govern com també amb els socis parlamentaris del govern espanyol. I finalment, les noies d'entre 16 i 17 anys podran interrompre el seu embaràs sense permís dels pares. Ho explicarem en detall a partir de les 9. També una notícia important d'aquesta tarda. Hem sabut nou rècord de les exportacions catalanes després de créixer prop d'un 18% l'any passat. Estem fregant els 95.000 milions d'euros
d'exportació. Destaquen els sectors químics, l'alimentació i les begudes, i França, Alemanya i Itàlia són les destinacions principals de les exportacions espanyoles. En farem un mapa també a partir de les 9. Perfectament. Bueno, doncs exportar. Exportar és molt important. Tenim notícies bones, també, avui, exacte. Sí. No anaves en pijama, tu? La màgia de la tele. Ja s'ha canviat. Sí, he batut rècord de vestir-me. Estic molt emocionat. I sí, us ho recomano molt, anar a treballar en pijama. D'acord? Gràcies, Toni. Fins a les 9 en punt, el Telenotícies. I ara, la bona notícia és que parlarem de xarxes socials, la dolenta és que haurem de fer-ho amb en Magí. Però el tenim aquí. Anem a amortitzar-lo. Gràcies. Bona nit i bon dijous gras, com s'ha de dir correctament, dijous amb diversitat expectiva. Clar. Avui et veig una mica tens, Toni. Estàs tens? No estiguis tens. Estàs tens? No estiguis tens. Jo estic supernormal, per què? A veure, mira càmera, vosaltres el veieu tens o no? Una miqueta tens, no? En principi, no... No veieu una miqueta com tens? Però què fas? Però deixem estar, no em toquis la cara, tio. Perquè estàs tens. I per solucionar els teus problemes d'estrès, avui us explico un gènere de vídeos que tenen molt de seguiment a les xarxes. És el gènere Oddly Satisfying. Oddly Satisfying. Gràcies per aquests aplaudiments a un gènere de vídeos. D'artilugi per tenir orgasmes. Bueno, al final, si tens imaginació, qualsevol... Això pot ser un artilugi per tenir orgasmes. T'has de dir, qualsevol cosa pot ser un orgasme. Sí. No. Oddly Satisfying, que en català vol dir estranyament satisfactori, i en xinès significa oportunitat. D'acord? Oddly Satisfying són un tipus de vídeos que és de gent fent coses que tu, només de mirar-los, ja et relaxen. D'acord? És l'equivalent d'internet als iaios que miren obres. Doncs ve a ser el mateix. Us poso uns exemples. El primer són uns vídeos molt populars que es fan amb una mena de gelatina que es diu slime, que en xinès significa oportunitat. També? Sí, sí. No ho sabia. Veiem-lo. Silenci, sisplau, perquè també hi va amb so. Ho relaxa, això, no? A mi em relaxa el dit gros del peu. Sí. Com a màxim. Pot ser un vídeo per relaxar-te o per saber què se sent quan ets el ginecòleg d'una vaca. Pot ser una... que poder relaxant, també. A la vaca, segurament. Sí. Em fa pensar en el paper aquell de bombolles, la gent que es relaxa petant bombolles del paper. Sí, exacte. Aquesta persona li agrada més ficar els dits en coses... Bueno, és igual. En l'slime. En l'slime. Un altre contingut que es fa servir per relaxar-se són vídeos de gent netejant coses. Ah, sí? Però, en concret, són molt populars vídeos de gent netejant estores. Hi ha gent que relaxa amb això. D'acord? Mireu aquest exemple. Això, sembla que no, però és una estora. Sí. Molt porca, no? Molt porca. Aquesta casa no han netejat en sa vida. Clar. I hi ha molt de cafè amb llet. Molt de cafè amb llet. Sobre l'estora, molt de cafè amb llet. També neteges l'estora, però et queda el pis fet una merda increïble. Sí, exacte. I això relaxa. Això, per molta gent, això és més salut que la penicilina. De fet, aquest vídeo té quasi 1,5 milió de m'agrada d'Instagram. I quants en tenia Fleming? Fleming cap. Zero. Entre zero i cap. Per tant, ha guanyat aquest vídeo. Passem a tot el contrari. Gent que per relaxar-se mira vídeos de coses destruint-se. D'acord? Hi ha tios que viuen que es van comprar una trituradora i llavors fan vídeos per internet destruint tota mena d'objectes. Per exemple, destruint un mòbil... Ah, que maco! Destruint un teclat... Volem també que destruís un mando de la tele... A mi, la veritat, em relaxa bastant. Això recomanen sempre fer-ho, si ho has de fer, que no tinguis corbata. Perquè si la corbata en un moment donat s'enganxa, vas tu... Atenció, perquè joguines del gos... Però per què joguines del gos? Espera, perquè també... Joguines del nen! No! Ara ja només falta la família. I ara, crec que una placa optimista. Keep calm, doncs té, a la merda, keep calm. Està bé. Hi ha una mica de Tànatos, aquí, no? De pulsió d'amor. Tànatos, que en la mitologia grega era el déu de l'amor, i en xinès significa oportunitat de morir-te. Per què? La pregunta és, què em fas?
Per què ens relaxen aquestes coses? Per què ens relaxen aquestes coses, Magí? Sí. M'agrada que em facis aquesta pregunta. Mm. Doncs, segons un article de la prestigiosa revista Wired... Que en xinès significa oportunitat. No, com ha de significar oportunitat. Ah, no? Wired? Home, és que és una mica racista. És que... Què passa? En xinès tot significa oportunitat. No, no senyor, però tu ho has dit. Significa... Bueno. Doncs, segons la prestigiosa revista Wired, aquests vídeos ajuden a relaxar-te per una cosa anomenada neurones mirall. Es veu que tenim unes neurones, sí, uns més que d'altres, jo sí, també. Però, com de cabell o de mil coses. No sé sí per què ho dius, però sí, sí. Ah. Llavors, aquestes neurones mirall, quan veiem algú fent una cosa, s'activen i experimentes una sensació similar a que si l'estiguessis fent tu, aquesta cosa. Mm-hmm. Ah, doncs, molt bé. Saps com la gent que diu que veu algú fent esport i diu, uf, jo només de mirar-lo em canso ja. I és sí veritat, et canses de debò. És bueno, o neurones, com ja, el voyeurisme. El voyeurisme, és a dir, sí, veure gent fent... Coses. Fent coses de... jugant a metges. Sí. I dius, ostres, jo... Pues ara em faria cirurgia, no? M'estic posant metge. Sí, no, sí, sí, sí. Metge de baix. Per sí, això, a mi, quan m'arriba la factura als autònoms, em cago en Pedro Sánchez, perquè ell s'està cagant amb mi. Ai, bueno, no cal ser tan gràfic, sí, tampoc, Magí. Voleu que us ensenyi els vídeos que em poso jo per relaxar-me? Mm. No sé. T'imagines que ara poso un vídeo d'un gos llepant-se la tita? No. No, jo em poso vídeos... Això és veritat, eh? Vídeos de bacon fregint-se. Existeixen? Això és un vídeo que hi ha a YouTube, sí, de 10 hores seguides de bacon fregint-se. 10 hores? El mateix sí bacon? M'està posant un colesterol, no més, el colesterol dolent, clar, només clar, a sentir, clar, eh? La cèl·lula, les neurones mirall... Exacte. Fan que m'infli a mesura que ho miro. Bueno, jo dormo amb això, eh? Sí, sí. Jo dormo amb això. Bueno, em quedo fregit. Exacte. M'entens? És la pujant, baixant. Oh. Jo em poso això per dormir, quan em llevo m'he engreixat 3 quilos. Però perquè m'aixeco per les nits a menjar. Eh? Ah, val, sí, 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 menjar, no per la suggestió. A menjar embotit directament de la nevera. Ah. Embotit, justament? Perquè és que ningú es lleva a de matinada a menjar-se una poma. És veritat. No? No. Ningú menja sa, no? Ara em menjaré una poma a les 3 de matinada. No, Doritos i coses. Sí, sí, sí. Us sembla bé si continuem la secció amb so de bacon fregint-se, de fons? No. Per relaxar? Me'l podeu posar aquí al WhatsApp, companys? Les pantalles aquestes. Pantalles... Què? Aquest és el programa amb vull ser. El programa que no veureu... Gràcies. És increïble. Mira, i es barreja els aplaudiments amb el bacon, és que és una merda. Sí, però baixa el fregit. T'estàs excitant una mica, no? Baixa el foc. Perquè semblareu una gravació d'aquestes d'abans de la guerra, saps? Semblarem Macià proclamant la República. Disco de pissarra, sí. República, de fregit. Va, doncs deixem aquest tema, perquè això és la tele. Imagineu-vos estar més de 3 minuts amb un tema, aprofundint. Ai, no. Aprendríem coses, no? No es pot, és la tele. Canviem d'assumpte i ho fem amb aquesta notícia del periòdico, en català, El Periòdico, que diu, la intel·ligència artificial recrea famílies de tot el món i l'espanyola deixa molt a desitjar. D'entrada, companys del periòdico, deixa molt a desitjar és una traducció al castellà que deixa molt a desitjar. D'acord? És com si jo dic que en xinès crisi significa crisi. No, malament. Significa... Oportunitat! Efectivament, ara sí. A mi les males traduccions em posen de molt mal humor, no em vull enfadar, llavors per relaxar-nos tot plegat, apugeu-me el bacon una mica, per favor. Ja estic més sensiu. Molt bé. Anem a la notícia. Resulta que la prestigiosa revista turca Düşenbe, una revista turca molt prestigiosa, ha fet servir una intel·ligència artificial perquè dibuixi l'aspecte que creu que té una família típica de diversos països. Com les cartes que teníem de petits. Ah, exactament. Que hi havia la família esquimal, sí, la família africana, generalística, sí, subsahariana. És que no sé com sortir d'aquí sense... Sense cancel·lar-te a tu mateix. Exactament. Sí, sí. Autocàncel. No, encara van aquestes cartes de famílies del món. I sí, és una cosa com ètnica, una cosa... Sí, una cosa que voreja. Doncs fem una cosa. Jo us ensenyo la imatge que ha generat la intel·ligència artificial i vosaltres em dieu de quin país creieu que són, d'acord? Per exemple, aquesta, de quin país direu que són? A Finlàndia. No, Mèxic, no? Mèxic, sí, jo voto també. Home, Mèxic, claríssimament. Vaja, sempre som una mica racistes, no? No, home, el senyor porta bigoti i barret mexicà i ha de ser de Mèxic, no? I la senyora sembla la Frida Kahlo, però sí, amb les celles depilades. Aquí. Bueno, potser esteu siguent una mica racistes. Mirem-ho. A veure. És de Mèxic. Mèxic, sí. I la intel·ligència artificial és, no pensa, no? És una màquina. No, és una màquina. No? Tu sí que ets una màquina. No,
aquest és el problema, justament, que les intel·ligències artificials aprenen del coneixement humà. Llavors, produeixen tòpics i, de vegades, racistes. No? És una intel·ligència cunyada. Sí. És una IC, intel·ligència cunyada artificial. De fet, l'article deia que la família típica espanyola deixa molt a desitjar. Sí. Voleu veure com és? Sí, per favor. Endavant. Família típica espanyola. Família... Ah, mira. És aquesta. Sí, jo crec que deixa molt a desitjar. Molt a desitjar. I espera, perquè n'ha fet una animació, fins i tot. Mira, la intel·ligència artificial, com més, Justament, sí. Contradiuen bastant el tòpic espanyol. Són molt alts, rossos i molt multimilionaris, també. El 95% dels espanyols no ho són. Però, bueno, no passa res. M'encanta aquesta imatge del... Pots dir una cosa molt seriosa a càmera del bacon? Una cosa sobre el bacon? No, una cosa en plan... Comença la guerra... La tercera guerra del bacon, de fons. Sí. Hola, benvinguts. Comença a Sant... que bo que està el bacon. Torna la guerra a Ucraïna, desastres, canvi climàtic. El món s'acaba. Sí. Però ens queda... El bacon. El bacon, sí, senyor. Que en xinès vol dir... Oportunitat. Exactament. Gràcies, Magí. Ha arribat el moment del joc dels prejudicis. Ara no em toca a mi. Et toquen a perdre, va. Vés a perdre, vinga. Vols a perdre, sí. Un aplaudiment pel perdedor, gràcies. Bona nit, bona nit. Benvinguts, benvingudes al joc dels prejudicis, al joc d'abans d'anar a judici. Alguna cosa així, no era? Bueno, en fi, avui ens acompanyen, ho haureu notat, dos convidats il·lustres. Són la Martina Roura i l'Albert Salazar, actors de la sèrie Bojos per Molière, de TV3. Benvinguts. Com esteu? Esteu bé? Me n'alegro. Teniu prejudicis? Us faig una prova, va. A veure, què creieu, que l'Òscar sap el nom de pila de Molière, sí o no? No. No? No. Jean-Baptiste Poquelin. Oh! Hòstia, m'ho estàs dient de veritat? M'ho estic dient de veritat, sí. És la resposta correcta. Li han escrit el guió. Clar que sí. Jo no ho sabia, No ho sabies? El nom de pila de Molière. Jo no sé el nom de pila ni de l'Òscar. Lo qual és contradictori, però no passa res. A veure, Òscar, Toni, sereu els rivals a batre, d'acord? Ells seran els vostres rivals a batre. I la pregunta del dia és... Els testimonis que veureu aquí han enviat alguna vegada un nuder? Toni, un nuder? Saps el que és, un nuder? Un nuder. Algo despullat, no? Oh, algo despullat! Exacte, és una foto d'aquestes on se't veu despullat. No tu, a la persona que ho envia, diguem. No tots els nuders del món són fotos teves. Hi ha fotos del teu cos nu a algú en plan... No en plan enviar a todos. No, lista de distribució, no. No, et pots equivocar. Hi ha un moment que l'has enviat a tota la família. Ah, molt bé, molt bé, molt bé. Escolta, això que m'has enviat, Toni, l'àvia, no? Vale, he enviat un nude. Molt bé. Bona nit, família catalana. I la dita allà i... Això es fa molt? Vosaltres ho heu fet? Jo el nude no. Jo és que sóc tenir l'habitació tan desendreçada sempre que em fa vergonya enviar el nude per si es veu algú allà. Ah, clar, no, clar, fa vergonya l'habitació. Has de tancar plànol, Albert, tanques plànol, saps? No, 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 sóc molt poderós, jo. No, Jo no. Tampoc, cap. Que les noves generacions en saben més que nosaltres. I tu, Toni? Els actors, amb la mala fama que tenen... Sí, i al final, molt refinats. Contesti la pregunta, Toni. Vostè ha enviat alguna foto, algun nude? Jo? Però jo sí com es fa. A mi, mai. Diu, no sé ni com es fa. Potser ho has fet per error, Toni, Vigila amb la càmera del mòbil. Va, la pregunta queda clara. Han enviat algun nude alguna vegada? Doncs vinga, primer testimoni, en Jordi. Com et dius? Jordi. Jordi, quants anys tens? 72. De què treballaves? Era massagista. Tens parella actualment? No. Tens, aquelles coses que no són parella, però són amistats amb dret a cuixa? Pot ser. Ets més de trucar o de whatsappejar? El WhatsApp és el que més funciona. Has fet mai converses picantones per WhatsApp? Bueno, clar, alguna. Quina és la part del teu cos que més t'agrada de tu mateix? Cap. Has practicat mai nudisme? Sempre. Si tu vols fer-te una foto, fas un selfie o demanes que te la faci algú? Prefereixo que me la facin. Ensenya'm l'última foto que has enviat.
Amigues, amigues, muntanyes de Montserrat... Tenim temps per disfrutar de Catalunya i de més coses. Alerta, Jordi! Massagista! Crec intuir que creieu que ha enviat alguna vegada algun nude, eh? Massagista, té rotllets, o sigui... Montserrat, és clar. La pista definitiva, Montserrat. No. Ho teniu clar, eh? Ens la juguem o què? Han enviat nude, a veure. Nosaltres... Equip Molière. Nosaltres també. Creiem que sí. Sí? Sí. Per què? Sí. Perquè arguments. Vull prejudicis. És que li agrada xapaixar. Ha sigut com... El massagista també fa. Sí. El massagista també fa? És massagista. A veure, prejudicis. Això és el que volem. Tots dos dieu que sí? Sí. Però ara l'Associació de Massagistes de Catalunya ja està escrivint el mail. Ja ens està enviant una queixa. A nosaltres en còpia a Bojos per Molière, sobretot. Vinga, va. Comprovem si en Jordi ha fet allò d'enviar un nude. Sí, algun cop. Bravo. Un a un, vinga. Marcadors empatats. Tenim un segon testimoni. Tots aneu un a un, no cal repassar-ho. Vinga, va, som-hi amb el següent testimoni. Com et dius? Pere. Pere, quants anys tens? 60. De què treballes? Auxiliar de farmàcia. Tens parella? Sí. Quants anys fa? Pues fa 32 anys. Ets juganer en la teva relació de parella, tu creus? De tant en tant, sí. La monotonia no trenca la rutina. Quan tu vols fer-te una foto a algun lloc, et fas un selfie o demanes a algú que et faci una foto? Ostres, ara començo a dominar els selfies. Hi ha alguna part del teu cos que t'agradi especialment? Les mans. Saps què és el sexting? Lligar pel mòbil o... Ho has fet mai amb la parella? Alguna vegada, sí. Com ho faries per fer-te un selfie i sortir guapo? Fes morritos. Albert, Martina, a veure. Penseu que el Pere coneix el millor angle per mostrar la ingle? Què en penseu? Jo crec que el Pere no. El Pere no, eh? No. Per què? No. No sé, el veia nerviós, jo crec que... Mira, de fet, crec que sí que ho ha fet, però t'ha dit que no. Quin gir! És un sí o un no? Això és un no, entenc, eh? Seria un no, no? La nostra resposta seria un no. Però sabem que sí. Però, Pere... Però mentia, val. Tu sabràs. La resposta serà un no, amb això ens quedem, però ells saben que sí. I vosaltres, Toni i Òscar? Jo... Què? No ho sé. Jo crec que sí, perquè aquesta gent enganya molt. Ara. Juguem, però si diem que sí, aquí hi ha desempat. Sí, hi ha desempat. Estic fent l'estratègia. Exacte. Aquest senyor no sap ni tirar-se un selfie, que somriu i ha fet la cara de trist. És igual, però 33 anys casats, segur que els últims 3 s'ha enviat nudes a la seva senyora per distreure. Sí, correcte. Per revifar la flama. Exacte. Creieu que sí? Vosaltres sí, d'acord? Doncs aquí es produirà el desempat. A veure quin dels dos equips ha encertat el que diu en Pere. No. No! Que jo estic conscient, no. Bravo! Repassem puntuacions. En aquest moment, Òscar i Toni, un punt. Martina i Albert, teniu dos punts. Teniu una oportunitat d'empatar el marcador. Són actors i saben qui fingeix i qui no fingeix. Oh, és veritat! Ens sabeu, eh? Sí, clar. Vaja. No ens trobem a la nit, doncs. A veure, seguim amb el següent testimoni. Molt atents. Com et dius? Anna. Quants anys tens, Anna? 40. De què treballes, Anna? Treballo en una clínica dental. Tens parella? No. Fas servir aplicacions per lligar? De tant en tant. Has practicat mai sexting? Uf. A veure, l'última foto que has fet. De menjar. Vaja, de menjar. Això és un colant, no? Sí. Practiques o has practicat mai nudisme? No. Quina és la part del teu cos que més t'agrada? El cabell. Demanes que et facin una foto o prefereixes fer-te un selfie? Que em facin una foto. Perquè la cara de selfie com és? Sí, saps? Tens estudiat, això. A veure! Creieu que l'Anna fa cara d'haver enviat un nude? Tot depèn d'aquesta resposta, eh? Comencem nosaltres? Sí. Comenceu vosaltres, que aneu perdent. Jo trobo que sí. Perquè les preguntes compromeses, tipus, has fet sexting o... Que no sé què vol dir, per cert. Però començava per sex, per tant, és una marranada, segur. Sí, és marranada sense fragmenta. O sigui, marranada per text. Per text, correcte. Missatges picantons a través de WhatsApp o SMS. De sexting, texting. Sempre ha dubtat abans de respondre. Sí. Per tant, és clar que ho he fet, però no sé què dir. Per tant, també clar que ha fet nudes, però no sabia si volia que Catalunya ho sapigués. Per tant, sí. Per tant, sí. Ha dit que sí, eh? Sí. Tot i teniu el vostre dubte, eh? Val. Sí. D'acord, ha dit que sí, tot i que ho vol amagar. A veure, Martina, Albert, què en penseu?
Jo segueixo pensant que no, eh? Que no? No, que fa, que pot fer sexy, però és una mica conservadora. Penseu que la vostra estratègia pot ser, si dieu el mateix que l'altre equip, us assegurareu guanyar. Bueno, no cal explicar la nostra... Perdó. Som joves, no saben de la vida. Home, a veure, interpretació molt bé, però números no tant, eh? Ells han dit que sí, llavors. Ells han dit que sí. Ah, no sé què han dit. Nosaltres direm que sí, també. Oh, collet, però què heu pensat? Que tenia cara de canviar nudes. Estàs canviant tant la teva resposta, Albert. Oh, per què rastreu? No? Em sap molt de greu, però... Va, què decidiu? No, a veure. Va, normal, si hem de guanyar, diguem que sí, doncs diguem que sí. Sí, sí. Ara, molt bé. Va, molt bé, diuen noia. Que sí, sí tots dos també. Diuen que sí. Sí, doncs veiem-ho. Sí, alguna vegada l'hem enviat. Sí. Per tant, avui el joc dels prejudicis el guanyen la Martina i l'Albert per estratègia pura. Felicitats, equip, i tothom a veure amb Òscar Molinier a TV3. Gràcies, Òscar. Tots a mirar bojos per Molière, que hi passen moltes coses, com en aquest programa, però ells, afortunadament, la seva vida real és millor. La nostra és així. Sí, som així. I no podem fer res per canviar-ho, Toni, també et dic. Ens en anem, us deixem a voltar les notícies. Fins al dilluns. Adéu.